Hola, què tal? Molt bona nit. Pere Navarro deixa el seu càrrec com a primer secretari del PSC. Navarro renunciarà a la primera secretaria dels socialistes catalans en el Consell Nacional de dissabte. Així ho ha anunciat aquesta tarda a les 5 en una roda de premsa a la seu del PSC a Barcelona. És, sens dubte, la notícia del dia, però n'hi ha més. Les avancem en titulars. 676 terrassencs han iniciat les proves de la selectivitat a la Universitat Autònoma durant 3 dies. A tot Catalunya estan convocats 31.025 alumnes. L'Ajuntament cedeix temporalment a l'Escola Ponent el solar que ha d'acollir un centre de dia de prodis. El centre educatiu ha aprofitat per plantar-hi un hort urbà. L'Orquestra Simfònica del Vallès oferirà la propera temporada més estils musicals. Una de les principals actuacions tindrà lloc el 29 de maig a la Faràndula amb un doble concert de Brahms i Dvorak. Marta Montpart deixa l'hoquei patins amb 24 anys. La capitana de l'Esfèric va disputar dissabte l'últim partit amb l'equip agarenc, on ha passat les darreres 4 temporades. L'Esfèric li retrà un homenatge demà i divendres a qui, sens dubte, ha estat la jugadora amb més pes dins el vestuari terrassenc. Ampliarem aquesta notícia en uns minuts, però l'actualitat d'aquest dimecres ens porta també a parlar de futbol. L'Escola de Futbol Bonaire queda eliminat a la tanda de penals davant del Lloret al 8è de final de la Copa Catalunya Femenina. Millor li van anar les coses a la Unió Atlètica Terrassa, que va sumar 16 medalles al Campionat de Catalunya de Veterans disputat aquest passat cap de setmana. Pere Navarro deixa la direcció del PSC perquè considera que és el millor per al partit. Navarro presentarà la renúncia aquest dissabte en el Consell Nacional. El partit escollirà una nova direcció en un congrés extraordinari que encara s'ha de convocar. Pere Navarro ha anunciat que renuncia a la primera secretaria del PSC. En una roda de premsa a la seu del carrer Nicaragua, Navarro ha dit que és la millor decisió per al partit. La renúncia la presentarà dissabte que ve al Consell Nacional, que haurà de decidir quin serà el procés per escollir el nou líder. Navarro també ha dit que el seu paper, a partir d'ara, l'haurà de decidir el partit. L'exalcalde de Terrassa ha exposat l'aprofundiment democràtic, tant intern com extern, que ha promogut en els 2 anys i mig que ha estat al capdavant del PSC, ha defensat la seva voluntat de diàleg amb les veus crítiques del partit i ha destacat que la proposta federalista ha trobat ressò dins el PSOE i que segueix el seu camí. Després dels resultats europeus, cal donar un senyal fort a la societat catalana, que el PSC és conscient de la necessitat d'introduir canvis i després de parlar i escoltar molta gent, com els deia, he arribat a la conclusió que la millor manera de contribuir a aquests canvis és renunciar a la primera secretaria del partit durant el proper Consell Nacional, que tindrà lloc el 14 de juny. La decisió de deixar la primera secretaria l'ha pres després dels resultats de les eleccions europees el 25 de maig i de fer una ronda de contactes al partit i la societat civil. Pere Navarro va ser escollit primer secretari del PSC al Congrés celebrat el desembre del 2011. Va ser el candidat a les eleccions al Parlament de Catalunya de l'any següent, obtenint 20 diputats, 8 menys que el 2010. Els mals resultats del socialisme en les últimes europees han fet que Rubalcaba, Patxi López i ara Navarro deixin de liderar els seus partits. L'anunci de Pere Navarro, com era d'esperar, ja ha generat reaccions. En declaracions a la Ràdio Municipal de Terrassa, l'alcalde Jordi Ballart ha expressat que el gest de Navarro és valent i difícil i que el polític terrassenc posa per damunt de tot les persones, les idees i el país. Ha estat el primer secretari que per primer cop va fer que el PSC votés diferent a Madrid al PSOE, i això a vegades s'ha explicat poc, però és una realitat. Va ser també el primer secretari que va posar en el programa electoral el dret a decidir. Jo penso que al llarg dels propers anys es demostrarà que la figura del Pere Navarro va ser una figura important i segurament al final se li acabarà agraint tota la seva contribució amb les seves idees al llarg d'aquests 3 anys que ha estat al capdavant del partit. El que hem d'aconseguir és transmetre molt millor el missatge. És evident que defensem el dret a decidir i això vol dir que ho hem de fer amb totes les conseqüències, amb una posició clara i inequívoca, i en tot cas, tant amb les votacions que hi hagin al Congrés dels Diputats com al Parlament de Catalunya, hem de ser conseqüents amb tot això. I segurament farà falta una feina d'explicar-ho molt millor a la ciutadania perquè s'acabi veient
que realment doncs, no estem a la banda dels antipatriotes, amb el PP i Ciutadans, sinó que hem d'estar doncs, en el bloc del dret a decidir. Canviant de tema, el Consell Comarcal, les ADFs i la Diputació de Barcelona es coordinen per a la prevenció d'incendis de cara a l'estiu. La Generalitat ha presentat els eixos principals de la campanya a nivell de tot Catalunya, que estarà marcada per la calor i amb més recursos que l'any anterior gràcies a les hores extres que faran els bombers. El proper diumenge 15 de juny es posarà en marxa el Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals de la demarcació de Barcelona, que estarà en vigor fins a mitjans de setembre. El dispositiu que es presentarà aquest divendres s'elabora cada any amb la participació d'ajuntaments, consells comarcals i agrupacions de defensa forestal. De fet, el Consell Comarcal ha fet públic que renova la seva col·laboració amb la Federació d'ADF i la Diputació en la prevenció d'incendis forestals i que hi aportarà 6.000 euros. A més, les tres institucions també han signat un conveni per establir una estratègia de treball comuna per garantir la coordinació. En aquest cas, la Diputació aporta més de 9.300 euros. De moment, la Generalitat ja ha presentat els eixos principals de la campanya a nivell de tot Catalunya, que estarà marcada per la calor i amb més recursos que l'any anterior gràcies a les hores extres que faran els bombers. Enguany, la vegetació està més seca que l'any passat i això incrementa el risc d'incendi. El principal perill de la campanya, però, no serà la sequera, sinó la calor, sobretot si no plou en el que queda de juny. Ens afrontem a una campanya de calor. Això vol dir que ens ha de preocupar i ens preocupa doncs, la simultaneïtat que es pugui donar a incendis o moments puntuals en què aquest es pugui donar. Això no vol dir que tinguem menys risc que altres campanyes, però vol dir que aquesta és la tipologia. El decret llei que va aprovar la Generalitat fa dues setmanes, que augmentava en 102 hores la jornada anual dels bombers, farà que en aquesta campanya hi hagi un increment de gairebé 74.000 hores de servei respecte a l'any passat, l'equivalent a disposar de 102 bombers més. En total hi haurà unes 6.000 persones entre bombers professionals i voluntaris per fer front als incendis. A més, l'administració catalana impulsarà una campanya de sensibilització ciutadana. La informació i la conscienciació dels ciutadans en la prevenció dels incendis, amb el coneixement de les activitats que les causen i en els conceptes d'autoprotecció, es considera un dels eixos fonamentals de la prevenció. Vull recordar que el 40% dels incendis són causats per negligències de ciutadans. El Departament d'Interior no descarta allargar la campanya d'incendis si el risc es manté alt al setembre. Primer dia de selectivitat, Isabel Allende i la Celestina han estat presents a l'examen de castellà. Demà dijous i divendres els alumnes que vulguin accedir a la universitat faran la resta de proves. Ens hem apropat a Bellaterra, on fan els exàmens els estudiants terrassens, per veure com els hi ha anat aquest primer dia. Nervis i cares d'haver dormit poc en la primera jornada de les proves d'accés a la universitat. 676 estudiants terrassencs s'examinen de la selectivitat des d'aquest dimecres i fins divendres. Són 24 més que l'any passat. Tots ells fan les proves a la Universitat Autònoma de Bellaterra repartits en 7 facultats. No hi ha tribunal a Terrassa perquè les instal·lacions no compleixen les exigències tècniques de la Comissió Coordinadora de les PAU i adequar els espais per encabir uns 190 alumnes dels 700 costaria més de 3.000 euros. A tot Catalunya estan convocats més de 31.000 alumnes. Un dels 153 tribunals habilitats a 18 ciutats és el 319 de l'Escola d'Enginyeria de la UAB. Aquí, aquest dimecres, han fet les proves de llengua i literatura catalana i castellana 363 alumnes de Sabadell. L'examen de llengua castellana i literatura ha donat el tret de sortida. La Casa de los Espíritus d'Isabel Allende i preguntes sobre la Celestina eren una opció. L'altra era un text sobre neologismes i preguntes del llibre Tres sombreros de copa. Bé. Bé, no era gaire difícil. Jo he triat l'opció A i semblava més fàcil. El d'Isabel Allende era molt complicat i no sabia molt el que em demanava i amb el de Tres sombreros de copa he pogut rascar més i aviam si trec més bona nota. Sembla que bueno, l'examen ha estat assequible i que l'han pogut realitzar força bé. La majoria dels estudiants aproven la selectivitat. L'any passat, el 94% dels terrassencs les van superar. Els estudiants podran consultar el resultat a partir del dia 27 de juny per internet i el dia 30 de juny podran recollir la documentació amb els resultats al seu centre de secundària. La selectivitat, tal com la coneixem, desapareix amb la llei del ministre Wert. El govern de Madrid elimina les proves de cara al curs 2017-2018 i deixa les universitats lliures per establir el sistema d'accés. La Generalitat i les universitats catalanes han criticat el sistema i estan a favor d'una prova comuna d'accés.
La seu de la patronal SACOT ha acollit aquest matí la reunió del jurat de la novena edició de la Nit dels Nous Professionals. En aquesta edició hi ha quatre categories per distingir públicament els projectes de l'alumnat dels cicles formatius i dels programes de qualificació professional inicial de l'àmbit de la província de Barcelona, exceptuant la capital catalana. Aquest certamen està organitzat per l'Ajuntament de Terrassa i el Consell de Formació Professional. També té el suport del Consorci per l'Ocupació, la SACOT, la Diputació, la Cambra de Comerç, la Generalitat i els sindicats majoritaris. El lliurament dels premis de la novena edició de la Nit de Nous Professionals es farà el 17 de juny. Com canviar l'estat emocional per millorar l'entorn davant la crisi? Avui el Vapor Universitari ha acollit una sessió organitzada per l'ESCODI, on 300 professionals del comerç han rebut consells per augmentar la motivació. Davant el desgast que molts comerciants pateixen amb la crisi, l'Escola de Comerç organitza una sessió per canviar les percepcions negatives i crear una nova motivació als emprenedors. Aquest dimecres, la professora de l'ESCODI, Anna Flores, ha explicat davant unes 300 persones que l'estat emocional sovint ve determinat per l'entorn, però que a través d'un entrenament mental es pot canviar aquesta percepció i millorar la realitat més pròxima. Nosaltres som un tot. Els nostres pensaments tenen molta coherència amb com són les meves accions. Per tant, si jo vull influir en el meu entorn per millorar els meus resultats, el primer que haig de fer és averiguar, identificar quines creences o quins pensaments m'estan alimentant aquests resultats que no són els que vull i preguntar-me què podria fer de diferent. Jo, per un dia que pensi, va, avui anirà bé, això és, si has sentit com ho dic, és com una esperança. No, això es tracta de posar a la teva ment experiències que siguin positives i connectar-te d'alguna manera amb resultats anteriors que van estar bons. Per què? Perquè el teu cos estigui en benestar i tu dia a dia vagis repetint aquesta forma de fer. És qüestió d'entrenar-se. Flores aposta per entrenar les emocions i aconseguir una percepció més precisa de la realitat, incorporant noves pautes als processos mentals que permetin trobar solucions creatives a la realitat que es vol canviar. A la sessió del Vapor Universitari també hi han participat Margarita Silvente i Fran Cantó, de CaixaBank, que han anunciat una nova línia de l'entitat, Caixa Negoci, amb la reducció de comissions per a comerços i petites empreses, una idea que ha estat molt ben rebuda entre els assistents. Terrassa compta amb un nou hort urbà. Fins que es pugui fer el centre de dia de Prodis, l'Ajuntament ha cedit el terreny a l'Escola Ponent. El gestionaran professors del centre conjuntament amb pares i mares amb experiència en l'horticultura. El solar que hi ha al carrer Palet i Barba, al barri del Roc Blanc, està destinat a construir un centre de dia per la Fundació Prodis. El projecte, de moment, està paralitzat. És per això que l'Ajuntament ha volgut donar-li un ús i l'ha cedit a l'Escola Ponent, que ha aprofitat per plantar-hi un hort urbà. De fet, la iniciativa forma part del programa d'horts urbans Conreant Terrassa, que ha promocionat altres espais com aquest a la ciutat. A la inauguració, posposada fa uns dies per la pluja, hi han assistit tots els alumnes de l'escola, a més de pares i professors. També ha comptat amb l'assistència de la regidora del districte 4, Josefina Soler, i del regidor d'Educació, Manel Pérez. Recuperar solars perquè hi hagi activitat des de les pròpies associacions de veïns. Hi ha horts que acaben gestionant això de veïns o de les escoles, aquest no és l'únic que estarà gestionat per una escola, per introduir aquests aspectes més mediambientals, però a la vegada també en un context de crisi, doncs, valors que poden representar, doncs, suplements o temes més de tasca, de feina, d'increment en l'alimentació, etcètera, etcètera. Els més petits han estrenat l'hort plantant un taronger. El personal docent de l'Escola Ponent estan encantats de disposar d'aquesta eina educativa per als alumnes. Vam valorar que es podia fer molta feina, primerament, de respecte a la terra, de veure lo generosa que és, de veure com es pot treballar, quines mesures hem de posar que siguin ecològiques, sobretot, perquè l'objectiu és que sigui un hort ecològic. I a part d'aquest tractament més directament amb la terra i la natura, doncs també coneixements matemàtics, coneixements lingüístics, coneixement, molts hàbits i, bàsicament, es pot tocar de tot. La gestió de l'hort anirà a càrrec de professors del centre conjuntament amb pares i mares amb experiència en l'horticultura. El casal cívic de Can Aurell ha acollit aquest dimarts la taula rodona Terrassa Recicla. A la xerrada hi han participat representants de la Federació d'Associacions de Veïns i de Comerciants, així com la
de la Càtedra d'UNESCO de la UPC i de l'Ajuntament de Terrassa. La regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat, Eva Herrero, ha estat l'encarregada de presentar aquest acte que s'emmarca en el programa de la 23a Setmana del Medi Ambient. En aquesta edició, l'eix central són els residus i el reciclatge. Fins al dia 12, una trentena d'activitats apropen a la ciutadania a la natura i el respecte al planeta, alhora que conviden a la reflexió sobre les problemàtiques mediambientals i a la recerca de solucions. Una campanya d'informació. Ara la Generalitat està redactant el... El Banc de Sang torna a demanar ajuda als ciutadans. En aquest cas, divendres celebra la campanya Dona Sang, Rep Vida, coincidint amb el Dia Mundial del Donant. Totes les persones que divendres vagin a donar sang rebran una planta de regal per gentilesa d'Ingesan. El Banc de Sang obre de dilluns a divendres de 9 del matí a 8 del vespre per ser donant cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos, sense haver d'estar en dejú. Una lleugera punxada permetrà treure 450 mil·lilitres de sang en mitja hora. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva i ho fem, com cada dia, amb el company Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Què tal, Laura? Molt bé. Avui comencem amb l'esfèric... I amb l'hoquei patins. Hoquei patins. I d'una... Hoquei patins femení. I d'una jugadora que es retira amb 24 anys. La capitana, no? La capitana. Demà se li farà un homenatge. Bé, ara ho expliquem, però bé, és una jugadora... És jove, no? 24 anys. Bé, demà a veure què ens explica Marta Montpar. I és que, com dèiem, dissabte l'equip femení d'hoquei patins de l'esfèric va acabar l'hoquei lliga amb una victòria per 2-4 a la pista de l'Alcorcón de Madrid. Va ser l'últim partit de la capitana, de Marta Montpar, que es retira de la pràctica d'aquest esport. La jugadora de Caldes de Montbui ha militat en diferents clubs les 4 últimes temporades a l'esfèric. Entre els seus èxits destaquen els subcampionats d'Europa i de la Copa de la Reina amb el Voltregà, però també els títols amb les seleccions espanyola i catalana absolutes i sub-19. Aquest dijous a les 7 de la tarda l'esfèric li retrà un homenatge a la Masia Freixa. Una divisional farà un recorregut per la seva trajectòria esportiva. Hi ha prevista també la presència de Manel Pallarès, entrenador de base de Montpar, i Joan Soler, ex-seleccionador espanyol femení. Divendres a les 7 de la tarda l'esfèric ha organitzat un triangular al pavelló de la Maurina. No deixem l'hoquei ni l'esfèric. El pavelló municipal de la Maurina va ser des del passat divendres i fins diumenge l'escenari del 8è torneig d'hoquei patins que organitza el Club Agarenc. Una competició en format triangular i en partits de 30 minuts, on entraven en escena les futures promeses d'aquest esport. L'esfèric es va imposar en 3 categories, en prebenjamí i en benjamí B i C. La resta de victòries van estar molt repartides entre els equips participants. El Palau de Plegamans va guanyar en mini femení i en iniciació, el Corbera en escola, el Castellà en benjamí A i el Barcino en la categoria Laví. L'escola Futbol Bonaire ha quedat eliminada als 8ens de final de la Copa Catalunya Femenina. Va ser contra el Lloret i de la forma més cruel a la tanda de penals, quan al final del temps reglamentari s'havia arribat amb empat a 3. Tot i l'eliminació, les agarenques han fet un gran paper en aquesta competició. L'escola de futbol Bonaire va quedar eliminada als 8ens de final de la Copa Catalunya després de perdre contra el Lloret en una eliminatòria a partit únic disputat diumenge a Terrassa. Al final del temps reglamentari va acabar amb empat a 3 i va ser a la tanda de penals quan les agarenques van quedar fora de la següent ronda. El Bonaire va anar sempre per darrere en el marcador, però la seva lluita li va permetre equilibrar el partit cada cop que el Lloret agafava avantatge. Als 9 minuts, un discutit penal, Anna Crillo, no el va desaprofitar Román per fer el 0-1. Però les terrassenques es van recuperar bé d'aquest primer contracop i Nina Riera, de cap, va tornar a l'equilibri al minut 28. Al segon temps van arribar 4 gols més. Crillo, en el minut 60, va aprofitar una sortida gens encertada de la portera local, Paula Casto, per col·locar l'1-2. El Bonaire, però, va seguir lluitant fins al final i va empatar en l'últim minut. Cautar Tequi, a la sortida d'un córner, va rematar sense oposició al fons de la porteria,
Encara, però, quedaria temps per a dos gols més. Caballero, en pròpia porta, va situar el 2-3 per al Lloret, quan ja s'havien afegit dos minuts. Semblava que la victòria visitant era inevitable, però Caballero va fer el 3-3 en una errada defensiva de la portera del Lloret. A la loteria dels penals va quedar eliminat el Bonaire. Velasco va fallar el primer i únic llançament per al seu equip, mentre que el seu rival va transformar el 5. L'últim el va aconseguir Crillo, que va acabar donant el passaport al Lloret per als quarts de final. Tot i l'eliminació, les agarenques han fet un gran paper en aquesta competició. La Unió Atlètica Terrassa ha sumat 16 medalles al Campionat de Catalunya de veterans. En la competició van participar un total de 800 atletes. Destaca com a nota positiva que en la prova dels 800 metres llisos de més de 45 anys, l'equip agarenc va ocupar els 3 jocs del podi. Mollet va acollir aquest passat cap de setmana el Campionat de Catalunya de veterans a l'aire lliure, amb bons resultats per a la Unió Atlètica Terrassa, que va sumar un total de 16 medalles. En els 800 metres llisos de més de 45 anys, el club agarenc va ocupar els 3 primers llocs del podi. César Avellaneda va acabar primer, Joan Manuel Galán segon i Juan Carlos Sacco tercer. En la prova de 3.000 obstacles de més de 35 anys, cal destacar la medalla d'or que es va penjar la Saint Harville. Els altres dos triomfs de la representació agarenca van ser en tanques, en la categoria de més de 35, amb el primer lloc de Miguel Ángel López, i en javelina de més de 40 anys, amb la victòria de Juan Antonio Segarra. Aquest últim, però, va sumar dos metalls més. Van ser les plates en martell i en pes. També va acabar en segona posició Joan Boada en els 5.000 metres llisos de més de 50 anys, Harville en els 1.500 de més de 35 i Galán en aquesta mateixa distància, però en la categoria de més de 45. També cal destacar la plata aconseguida pel relleu del 4% metres llisos de la Unió Atlètica Terrassa, un equip que estava format per Xavi Bosch, Santi Ferrer, Raúl Castanyer i Pedro Alberto Navarro. No deixem l'àmbit de l'atletisme. Diumenge es va disputar l'onzena edició de la cursa atlètica Poblenou Zona Esportiva, quarta prova puntuable del circuit de curses Activa't, que constava d'un recorregut de 5 quilòmetres. Jaume Domingo, del California Sports, va ser el guanyador en la categoria masculina, en passar per línia de meta amb un temps de 15 minuts i 43 segons. Van completar el podi Enric Vila, de la UAT, i Juanmi Moreno. En categoria femenina, la vencedora va ser Estela Jiménez, amb un crono de 18 minuts i 31 segons. Tania Guerra, del Natació Terrassa, i Anna Cos van acabar en segona i tercera posició, respectivament. En la prova infantil d'un quilòmetre, els guanyadors van ser David Bosch en nois i Queralt Peris en noies. La cinquena prova puntuable de l'Activa't serà la cursa popular de la Festa Major el proper 5 de juliol. S'acaben les competicions de bàsquet, però són molts els clubs que aprofiten aquests dies per celebrar els tornejos de final de temporada. Un dels que ho van organitzar aquest passat cap de setmana va ser el Camparellada. El Club Bàsquet Camparellada va organitzar el passat dissabte el tradicional torneig de final de temporada amb la participació de diferents equips de la província de Barcelona. La competició tenia format de partit únic o triangular en funció de la categoria d'edat. El club organitzador es va imposar en 5 categories, infantil, cadet i sènior femení, així com en premini i sub-25 masculí, esfèric, Club Natació Terrassa, Joventut de Badalona, El Papiol, Castellà, Sant Pere i Sant Nicolau van ser la resta de guanyadors. El torneig va comptar amb un concurs de triples i també amb un partit en cadira de rodes entre els equips de joves del Sant Nicolau i l'UNES Barcelona, amb victòria per als primers per 45-36. Un partit que va seguir força gent i que va poder veure la destresa d'aquest col·lectiu amb l'esport de la cistella. El Club Bàsquet Camparellada ha valorat positivament el seu torneig pel nivell esportiu dels participants. Un cap de setmana rodó per al club agarenc, que ha vist com el seu sènior masculí ha aconseguit l'ascens a la tercera catalana. I acabem amb un apunt de natació. Albert Puig ha acabat 26è en la prova dels 200 metres lliures del mític internacional de Canet de Rosselló. Recordes, Laura, que ahir parlàvem que aniríem actualitzant una miqueta aquesta prestigiosa prova, l'Albert Puig. També s'ha dit que ha quedat 42è en 100 metres braça. Demà vindrà la seva prova estrella, que són els 200 metres estils i també els 200 papallons. A veure com ho fa l'Albert. A veure com li va. Gràcies, Joan. Demà parlem. Demà ens expliques. Vinga, adéu. Bona nit.
L'Orquestra Simfònica del Vallès amplia el seu repertori amb més estils musicals. La temporada arrencarà a l'octubre, però una de les principals actuacions serà a finals de maig, a la Faràndula de Sabadell, amb un doble concert de Brahms i Dvořák. L'Orquestra Simfònica del Vallès presenta la pròxima temporada ampliada a més estils musicals per acostar el repertori simfònic als amants de la música en general. Una de les principals actuacions tindrà lloc el 29 de maig a la Faràndula amb el Nou Món, un doble concert de Brahms i Dvořák a càrrec dels germans Abel i Arnau Tomàs, directors convidats aquest any i uns dels músics amb més talent del món de la corda. En total són 6 concerts i un d'extraordinari dedicat a la sarsuela que repartiran entre el Teatre Principal de Sabadell, on s'ha presentat la temporada, i la Faràndula. Ara, què té d'especial també aquesta temporada? Doncs, com sabeu, la Simfònica del Vallès és sensible no només al que és el que representa la música simfònica, la música clàssica, sinó sensible també a altres músiques. I qualsevol música que sigui susceptible de ser interpretada per una orquestra simfònica, doncs nosaltres també som sensibles a això. Un altre dels concerts és la creació de Haydn, un espectacle semi-escenificat dirigit per Rubén Gimeno, director titular de l'orquestra, i amb Marta García Otín en el moviment escènic. Aquest concert es farà a la Faràndula el 20 de març. El simfònic sobre bandes sonores de pel·lícules com Memòries d'Àfrica, Dràcula o El Padrí es farà el 10 d'abril al Principal, també sota la direcció del director titular. La temporada arrencarà el mes d'octubre amb la clàssica simfònica número 5 de Beethoven. El novembre seguirà el concert de danses de West Side Story en col·laboració amb el Festival de Jazz de Barcelona. I a principis de gener arribaran els valsos i danses amb els tradicionals gags i humor al servei de la música. Hi ha entrades a partir dels 14 euros amb abonaments per a 4, 5 o 6 concerts, amb preus que oscil·len entre els 48 i els 156 euros. El col·lectiu de dones de Can Anglada ha posat en marxa un any més la seva setmana cultural i ja en van 18. A l'acte d'inauguració celebrat aquest dimarts al Centre Cívic Montserrat Roig hi ha participat la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro. Aquesta 18a setmana cultural ha començat amb l'exposició dels treballs que el grup de dones ha estat fent durant bona part de la temporada. El col·lectiu de dones de Can Anglada es va fundar el 1993 amb la finalitat de dinamitzar i mobilitzar les dones del barri a través de xerrades i cursets. Actualment compta amb nombroses sòcies que participen en les activitats que es realitzen al llarg de l'any. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dimecres. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.